Des de Bacus entenem la creativitat com una competència clau a desenvolupar en els nostres infants i joves. Per això oferim una activitat extraescolar perquè creiem que l'educació digital i artística han de ser d'accés universal. L'objectiu més gran de Bacus era treballar la cohesió de grup, perquè no són nois del propi centre, sinó són nois o infants que venen del voltant o del barri. Per tant, no es coneixen entre si. I l'altre gran objectiu és treballar el treball en equip. Tots els reptes estan enfocats en que treballin sempre de manera grupal, no de manera individual. Va haver un dia que hi havia un nen que estava molt capficat i que no li sortia una activitat i va haver un moment molt maco perquè es van ajuntar tot el grup, tot i no coneixes perquè són de col·les diferents, van agafar i van fer com molta pinya i van ajudar a com superar aquesta frustració. I ens vam ajudar com un equip, així ho vam solucionar. I a mi m'agrada treballar en equip perquè és més divertit i també et poden ajudar. En ser grups molt grans i després treballem en grups petits doncs pot afavorir habilitats com les habilitats comunicatives, habilitats socials. Al treballar així en petits grups doncs, fan aquest companyerisme, aquesta pinya. El que més m'agrada d'aquest taller és fer 3D amb l'ordinador perquè m'agrada molt la tecnologia. Treballant a partir de reptes, els infants passen de la idea a la creació final. L'activitat que vam fer va ser presentar-nos i després vam fer unes impressions 3D, també unes pegatines amb l'acricat. La setmana passada i l'anterior vam fer rap i avui estem fent videojocs. Combinen exploració manual i eines digitals de manera crítica i responsable. És fantàstic veure els resultats que s'estan donant. Vam fer una retalladora que retallava per dins, vam fer una impressora 3D i ara estem creant una cançó amb la intel·ligència artificial creant ritmes diferents. El nostre objectiu és que cadascú descobreixi la seva pròpia veu creativa en un entorn inclusiu i segur que valora la diversitat. Aquest és el nostre compromís social i educatiu.